Sóc un home ajagut a un banc, amb una il·lusió perduda. Tenia un joc quan era infant, jo jugava a ser gran, i ara, ara que sóc gran, ara m'assec a un banc, amb la il·lusió perduda. He perdut casa, fills, esposa. Un cop he tocat fons, maleït sien els bancs i els delinqüents que els socorren.